sabem qui és el seu substitut, serà Imanol Alguacil, entrenador del filial de la Real Societat, exfutbolista de l'equip basc. Segons el comunicat, és l'entrenador que dirigirà l'equip fins a final de temporada. La pilota per Joc Lozano, per Pere Pons, Granell, zona de mitja punta per Joc Lozano cap a Porto. La podrà arribar a falta, falta favorable al Girona, molt lluny de porteria, a uns 7-8 metres de la frontal de l'Ara Gran, una mica escurat cap a la banda esquerra, pràcticament a la posició d'interior esquerra, i serà una falta d'un Girona que ara mira de tenir la posició de la pilota, sense oportunitats de gol, falta un quart d'hora al Girona, però veu que el marcador és molt contundent amb aquest 4-2, que de moment no fa tenir gaire esperança. Centre Granell, frontal de la petita, rebutja la defensa del Madrid, cap allà va Maffeo, la pilota per Bale, cau a terra, l'àrbitre diu que és falta. Sí, sí. Falta favorable al Girona, que podrà tornar a penjar una pilota. Totes les faltes, per això, xiulades per l'àrbitre, els jutges de línia ho tenen molt a prop i pràcticament no han xiulat ni una d'aquestes. Torna a anar-hi Granell, va, Granell, que tu en saps. I aquesta que és més perillosa que l'altra. Cap a Nacho, rebutja la pilota, li cau a Mujica, a l'esquerra té Granell, som al 35 de la segona meitat, el Girona perd 4-2 al Bernabéu, però té la posició de la pilota, Mujica, cap a la banda dreta, Ramallo, la demana Maffeo, poca... Thank you.
Oh!